Sí, aquesta manifestació vol ser una protesta i una contestació a les retallades que l'administració valenciana està fent sobre l'ensenyament públic. Està convocada per un munt d'organitzacions, tres sindicats de la mesa sectorial, que són més tres sindicats progressistes i més lligats a la comunitat educativa, FAPA, Escola Valenciana, associacions de veïns, associacions de directors, sindicats d'estudiants i un munt d'associacions cíviques que col·laboren en la defensa de l'escola pública. Sí, hi ha moltes accions proposades. Avui és la manifestació exclusivament per ensenyament, però com que això és un atac a tots els serveis públics, està prevista una altra manifestació a les tres províncies el proper dijous 26. Avui estic convençut que van haver milers i milers de valencians posicionant-se d'una volta. Això ha acompanyat, i això no pot quedar així, que tots els dilluns la gent vagi de negre a l'escola i que els dijousos isca en les seues portes de les escoles a les 12 del migdia. Si això ho fem en totes les escoles, esta batalla la guanyarem. El que més importa és que estem aquí, que no estem d'acord i que les coses es poden fer d'una altra manera sense que tanta gent hi sigui perjudicada. Si serveix o no serveix, almenys nosaltres fem el que puguem. I després també a vegades hem de pensar que la gent no estem d'acord i que són molts més dels que es pensen. Som l'escola pública i estem ací per defensar-la. Ens han robat i ens continuen robant i no consentirem ni un minut més. Ja està bé de lladres i de corruptes i que volem més inversió, més qualitat, més valencià i més dignitat. Perquè si no rectifica la política que està duent el govern valencià, així es tindrà totes les vegades que calga. Bona nit i endavant.